Avui volem abordar el tema de la situació del transport de passatgers, el transport accessible a les comarques del Camp de Tarragona, que sembla que en general té diverses mancances. En volem parlar amb el president de la Federació de Coma Tarragona, el Xavier Nogués. Aquí saludem a través del telèfon. Xavier, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Tot arrenca, imagino, almenys en aquesta ocasió, perquè del tema del transport n'hem parlat en altres ocasions, i sembla que, almenys pel que fa al transport d'autobusos, hi ha un punt o diversos punts que encara no milloren, no, Xavier? Efectivament, la clau d'aquest tema aquí al Camp de Tarragona és la línia Reus-Tarragona, prestada per l'empresa Montbus, que és la titular, i que no hi ha manera de que sigui accessible. Però el més lamentable de tot és que abans ho era. Hi havia 3 unitats de plataforma baixa, que han desaparegut totes 3, que en el seu moment van ser subvencionades per la Generalitat, i ara no hi ha pràcticament cap autobús accessible, tot i que alguns d'ells externament porten el logo dient que sí ho són. Quan dius que aquests vehicles han desaparegut, a què us referiu exactament? Ja no estan en circulació? No en sabeu res del que ha passat? Crec que sí. Són 3 autobusos que ja tenen bastants anys, però que van ser com destinats a altres línies de l'empresa Montbus. Un estava a la línia de Valls, crec, un altre a la que fa Mont-roig, Montbrió, tota una sèrie de pobles, i un tercer que no sé el destí que tinc. Però que en aquest cas, amb aquesta línia, a la qual vosaltres alerteu o denuncieu que hi ha aquestes mancances, és la línia Reus-Tarragona, com tu... Reus-Tarragona, que és, evidentment, la més utilitzada de totes. Exacte, que és la que entenem que hauria de tenir aquests vehicles adaptats o accessibles, no? Perquè... Encara que sigui per una qüestió estadística. Si no hi ha aquests vehicles, una persona que vagi amb cadira de rodes o amb mobilitat reduïda directament no pot accedir al vehicle? No, la majoria, no. La resta d'unitats, amb cap d'elles podria accedir als vehicles. Tot això arrenca de la denúncia d'un particular, el Carles Balanyà, també n'hem parlat amb ell algunes ocasions al programa, però ara s'hi han sumat també d'altres associacions que posen també sobre la taula aquestes mancances, no, Xavier? Sí, efectivament. El comunicat el va elaborar Federació Coma Tarragona, però amb el suport explícit d'entitats federades i d'altres no federades. Concretament, s'han sumat el Club Costa Daurada, l'associació Inaldis, l'Associació Parkinson, Comarques de Tarragona, l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral, ACAPS, Fraternitat de Persones Discapacitades, i l'Associació Antibarreres 2AB. Xavier, en aquest cas, què és el que us ha dit la línia, si és que l'empresa, perdó, si és que us ha donat resposta amb aquest comunicat que vosaltres fèieu públic ara fa uns dies? No, la línia no ens ha dit absolutament res, tampoc nosaltres li hem anat a preguntar. Creiem que no hem de fer això, hem de denunciar, perquè això ja s'ha fet reiteradament. Citaves el Carles ara fa més o menys un any va estar en conversacions amb la Generalitat, amb el senyor Puig, amb el senyor Xavier Hormigós, crec que es diu, Hormigós, perdó. I allí es van arribar a una sèrie d'acords verbals que s'han incomplit reiteradament. Per tant, nosaltres ara el que hem fet arrel d'una nova denúncia del Carles és donar suport al mateix i exigir una solució immediata que per nosaltres, tal com ho veiem, només passa si no es produeix això. Una solució de manera molt ràpida per la sanció de l'empresa, no només econòmica, sinó fins i tot plantejant la retirada de la concessió, com ja va fer en el seu dia el Consell Comarcal del Tarragonès respecte al transport adaptat per persones amb discapacitat. El Consell Comarcal que ja va anul·lar aquesta concessió també precisament degut a aquestes mancances d'accessibilitat. Per on passaria la solució? Evidentment per un canvi d'actitud de l'empresa, però la solució passaria per tornar aquests vehicles i posar-ne d'altres? Jo entenc que la bona solució en aquests casos, que és la que han adoptat des de fa molts anys les empreses municipals de Reus i de Tarragona, passa per aquests mateixos o adquirir uns altres autobusos de plataforma baixa. En aquest cas, i per contra del que estem parlant fins ara, les empreses municipals tant de Reus com de Tarragona, l'EMT, aprovarien en accessibilitat, Xavier? Sí, jo crec que a més aprovarien amb nota
Amb bona nota, no? Sí, sí. És a dir, que... Com ens agrada denunciar el que està malament, però també ens agrada reconèixer el que es fa. Per això ho deia, no? Que en aquest cas les línies municipals... Pel que fa al transport interurbà, també estaríem davant de mancances en aquest sentit? A la resta del transport interurbà hi ha una línia que es pot dir que està adaptada al 100%, que és la línia, tota aquesta macrolínia Tarragona-Salou-Cambrils, que la fa l'empresa Plana, i la mateixa empresa fa alguna altra línia, la Reus-Salou també, però aquesta no ho està, diguem, al 100%, però en general hi ha una bona actitud també. Per exemple, estava comentant el Carles fa uns minuts, que quan ell té que anar a una població més petita que fa aquesta línia també, doncs truca i l'hora i el dia que ho comenta sempre hi ha autobús. Clar, però ja requereix una trucada abans, no? I una certa previsió. Estem parlant d'una línia que va a Hospitalet de l'Infant, clar. La freqüència també són molt menors, no? D'acord. Heu aprofitat també aquest comunicat per parlar també del tren, de les mesures d'accessibilitat, de les mancances d'accessibilitat que presenta l'estació de Tarragona, que a més és un tema que ja és llargament reivindicat. Evidentment, estem en el mateix cas de la línia de Tarragona. Han passat anys, és l'única, crec que és l'única estació que queda a la demarcació que no té ascensors. Això obliga, per exemple, als viatgers que volen anar en direcció a Barcelona que o passin per anar a aquesta via, o han de passar per on hi ha les fustes, o han de, des de l'estació abans, han de canviar la direcció de la via a la via 1, perquè la via 1 és la que va a l'inrevés, en direcció a València. Amb això se sumen els trens, que no són gens accessibles, i se suma que no s'han recrescut les andanes. L'únic parche, diguem, que fa una mica més suau el tema de l'estació és l'existència del personal atent. Que és aquest servei que dona suport i ajuda a les persones amb discapacitat. En aquest cas, Xavier, suposo que cal esperar que es faci efectiu a veure quines mesures comporta aquest acord al qual ha arribat l'Ajuntament i el Ministeri de Foment, que ha de comportar millores. Segons ens van informar l'alcalde de Llesteros i el líder també del Partit Popular, l'acord era en ferm i, per tant, suposo que s'està ja preparant els projectes preparatoris. Doncs també esperem que puguem parlar-ne i veure d'aquestes millores, tant pel que fa a l'estació de ferrocarrils, a l'estació de trens de Tarragona, com pel que fa a les companyies d'autobús, concretament amb aquesta línia a la qual denunciava la Federació ECOM aquestes mancances d'accessibilitat. Li agraïm moltíssim al Xavier Nogués que hagi conversat amb nosaltres. Xavier, n'estarem pendents i qualsevol novetat la comentarem també aquí a l'Espai Tothom. En principi, permetem un moment afegir que el proper dimecres hi ha una reunió del Carles Balanyà amb el delegat de la Generalitat a Tarragona, el senyor Joaquim Nin. Perfecte. Xavier Nogués, president d'ECOM a Tarragona, moltíssimes gràcies per atendre la nostra trucada. A vosaltres. Gràcies, bon dia.